Un dels actes més tradicionals de la Festa Major de Terrassa és la cercavila. Com cada dissabte a la tarda, els grups de cultura popular de la ciutat s'exhibeixen pels carrers del centre. N'hi ha una trentena, des dels més habituals fins als que debuten aquest any. I com sol ser habitual, qui inicia aquesta cercavila és el DRAC, un grup de cultura popular que està d'aniversari, en compleix 35 anys. Tot i no ser dels més antics, evidentment que aquesta Festa Major de Terrassa 2016 és especial per a tots aquests components del DRAC de Terrassa. Música i, evidentment, tot els acompanyaments pirotècnics habituals per una bona cercavila que ara mateix passa pel carrer del Peix, quan hi ha hagut ara un petit ensurt per part de la persona que anava sota del DRAC, però ràpidament aquest suport i col·laboració de tots els seus companys, tot resol per aquest carrer del Peix que enceta aquest inici de la cercavila. Recordem que passarà també per la Rambla d'Ègara, al portal de Sant Roc, fins a arribar a la plaça Vella, on hi haurà el ball de lluïment. Darrere del DRAC, evidentment, un dels més habituals a la cercavila, els Gegants Vells. Ja són 165 anys els que compleixen, i darrere dels Gegants Vells, evidentment, els Gegants Nous, 65 anys també a les seves esquenes, com no podria faltar, a més de l'inici de la Festa Major que es va celebrar aquest divendres, avui dissabte, protagonisme també en aquesta cercavila pels Gegants Vells i també els Gegants Nous. Hem pogut veure l'actuació de Bastoners de Terrassa aquí en plena Rambla d'Ègara i, evidentment, per parlar després d'aquesta actuació amb la Teresa García, la cap de colla de Bastoners. Què tal, Teresa, com estem? Molt bé, bona tarda. Ara cansada. Una mica cansada, que aquest ball, que se'n diu el ball partit, perquè la música es para en un moment del ball, és bastant fortet i parlar un cop acabat costa una mica. Fa molt de goig, no?, veure Bastoners de Terrassa, però sobretot perquè sou un dels grups més nombrosos, podríem dir, és a dir, al llarg de tota aquí la Rambla d'Ègara, entre petits i grans. De fet, aquest any, com som així un grup, com dèieu, un grup nombrós, ens hem partit, i una part dels balladors, que són a partir dels 14 anys en endavant, estem a aquesta banda de la Rambla, i els grups de més petits van per l'altre costat de la Rambla. Són 4 o 5 grups diferents ballant. El més maco, sobretot, és això, no? És la diversitat d'edats, és a dir, aquí hi ha moltes generacions aquí dintre d'aquest grup. Sí, de fet, ja tenim generacions fins al punt que poden estar ballant al mateix grup uns nets amb els pares i els avis. Imagino que a la cercavila ja és habitual per vosaltres, però al darrere hi ha tot un,
molt, no sé, molts assajos al llarg dels dies previs, no? A darrere de la poder sortir a Cercavila tan nombrós i que tot quadri, hi ha una superfeinada dels monitors dels nanos més petits que ahir ho van demostrant a l'inici de Festa Major amb una ballada espectacular i moltes hores d'assaig cada setmana regularment. Doncs, Teresa, desitjar-vos que heu de passar molt bé aquesta Cercavila. Després veurem a la plaça Vella també la vostra actuació i que heu de passar la Festa Major de la millor manera possible. Moltes gràcies i bona Festa Major a tothom. Moltes gràcies a Teresa García amb aquesta nova actuació que estan veient de grups de cultura popular. Com hem comentat a l'inici del reportatge, hi ha una trentena. Els primers en obrir aquesta Cercavila, el Drac de Terrassa, i estem amb el seu president, amb Paco Salazar. Paco, què tal, com estan en aquesta Cercavila? Bona tarda, molta calor i molta gent a la Rambla, molt maco, tota la Festa Major. Abans, a l'inici del reportatge, parlàvem que hi ha grups de cultura popular que són tradicionals, com vosaltres també, com el Drac. A més, és un any 2016 molt especial, perquè esteu d'aniversari, feu 35 anys. Sí. El 1981 va sortir el Drac i, clar, fa 35 anys que portem la Festa Major, que ens agrada que la gent surti al carrer, que ballem, ja veus, a part del rap, fem la coca japonesa, l'infantil i tot festa en el Drac. Però això és 35 anys de festa. Com estan en aquest aniversari? Com estan per vosaltres? Sobretot perquè aquí veiem moltes generacions, grans i petits. Bueno, com tu dius, hi ha molta generació, clar. Ahir al Raval Infernal va entrar el Drac Vell, que va donar relevo al Drac Nou. El Drac Vell lo portava jo, el Drac Nou lo portava el meu fill, que és l'actual Catrecolla. Clar, això és molt important, perquè si hi ha generacions que continuen, vol dir que tot és maco, que tot
todo funciona en Terrassa. Terrassa té una gran diversitat de cultura catalana. I això és evident en aquesta cercavila, que per cert, ets el cap de colla de Drac, però estàs amb la Cuca. Explica'ns per qui... No, el cap de colla és el Dani. És el... Bueno, el cap de colla és el Dani, però explica'ns una miqueta, Paco, qui és la Cuca, per qui no ho sàpiga una miqueta. La Cuca va sortir en 1984, quan el Drac de Terrassa va fer de comparsa oficial de Carnestoltes. I entonces van crear la Cuca com a comparsa. En principi, ahí acabava la història. Però la va fer tan guapa el Jordi Grau, el constructor de Gegants i Drac, de Drac Petit, que la van conservar. I hoy por hoy, la colla tiene suficiente personal, 94 personas, ya creo que hay suficiente, para poder dividir la colla en tres partes. El Drac infantil, la Cuca, Tabals, o sea, orgulloso de la colla. Aquí no era en foc, aquí hi ha més aigua, no, la Cuca? Aquí és agua. Clar, però és molt guapa, perquè en tota Catalunya era l'única Cuca que és japonesa. I la tenim en Terrassa. I per això el Drac de Terrassa. Molt bé, Paco, que acabis de passar una bona cercavila i una bona festa major. Igualment per vosaltres. I bona festa major a tothom que vulgui vindre. Doncs el Paco, que viu molt intensament aquesta cercavila, com veiem, no està al front del Drac. El seu fill Dani també està al front d'aquest grup de cultura popular. Aquí hi ha moltes generacions i avui el Paco una miqueta fent un cop de mà a la Cuca com a grup de Drac de Terrassa llançant aigua. Una aigua avui molt necessària en una cercavila de moltíssima calor en aquest dissabte a la tarda. La plaça Vella és el final del recorregut d'aquesta cercavila. Com hem comentat al llarg del reportatge, més d'una trentena de grups de cultura popular s'han exhibit als carrers del centre de Terrassa. Ara mateix aquí, a la plaça Vella, el Ball de Lluïment del Ball de Gitanes de Terrassa. I des d'aquí fins al final, tot un seguit de grups de cultura popular que exhibiran doncs, tot el que han assajat al llarg d'aquests dies en una plaça Vella que, com poden veure, molt concorreguda de ciutadans i ciutadanes de Terrassa de totes les edats que s'han apropat per veure aquest final de recorregut d'aquesta cercavila. Una cercavila que podríem qualificar de molt calorosa, perquè ho ha estat, però evidentment que la calor no ha fet desjuir aquesta cercavila, ni molt menys als ciutadans de Terrassa, que un cop més han sortit al carrer per gaudir d'aquesta festa major.